L'altre dia van trobar el Sergi, aquí al pàrquing, quan marxàvem amb Josep Maria. Francesc, sí. Sí, i em diu, ei, no sabràs tu qui eren dos nois que hi havien l'altre dia allà a les pedres, que no sé què. Diu, perquè hi havia els meus amics francesos que van vindre uns, no sé què, i un d'ells hi va començar a treure calamars i calamars. I dic, sí, ja sé qui són. Dic, sí, qui eren? Dic, en Pol i jo. I li dic, però veia cabrons que són els teus amics. Dic, per què? Dic, però l'endemà vam anar allà a les pedres i hi havia dos puntes, estaven tots dos junts amb una pedra i quan arribem els cabrons s'havien posat una a cada pedra a l'endemà. Dic, no es van deixar puesto per anar a pescar ja, van tindre que canviar d'espot. Epla! Cago en Déu! Pol, m'has traigut la sort. Va, que sí, home, m'esperava. Sí. Yo aquí hablando con... ¿Estás ahí despistado? No, es cuando pican. Es cuando pican. Putos calamares. Ya te he dicho, pican tard los cabrons, ¿eh? Ahir va passar igual, eh? Van marxar tothom i va ser quan van començar a picar. Doncs mira, no ho saps. Venir quan marxin tots. Sí, jo he vingut tard avui. Em sembla que a partir d'ara vindré tard. Aquest ja l'aixeques, no? Bueno, no sé. No, està bé. Però ja que el tens, el ficarem a dintre. Directe, no? Amb el pajarito de... Amb el natural, eh? Amb el natural, aquest. Sí, medianito. Està bé. És la medida que se sacan ahora, eh? Sí, sí, és que... Maco, maco. Sí. Millor, si no te faràs ombra. Sí, si no queda...